Així ha sonat la Cobla Marinada, sota la direcció d'Esteve Molero, a l'Auditori Pau Casals. El d'aquest diumenge, però, no era un concert convencional, sinó el més participatiu del Festival Pau Casals. Com cada any, el Festival Internacional de Música ha celebrat un concert familiar amb l'objectiu d'acostar el públic infantil a la sala de concerts. L'espectacle, titulat Tots som pops, estava conduït pel divulgador musical David Puertas. A l'escenari, la Cobla Marinada ha mostrat les particularitats del conjunt instrumental català per excel·lència, els sons del flabiol, la tenora i el contrabaix, o els ritmes del contrapàs, del galop i la sardana impregnaven l'Auditori Pau Casals.